sóc Nacho, sóc el llibrer de la llibreria El Cresol i volia recomanar-vos aquest llibre, Encara no és tard, d'Andreu Escrivà, Claus per entendre i aturar el canvi climàtic. És un llibre que nosaltres volem recomanar perquè considerem que és un dels llibres que ens agrada tindre en la llibreria. És un llibre necessari. Un llibre necessari perquè parla d'un tema tan important com és el canvi climàtic i sobretot fa una pregunta. Front a aquest repte, que és el més important del segle XXI, sabem el que implica? Aquesta és la primera pregunta i l'inici del desenvolupament de tot el llibre. Fa un anàlisi del calfament climàtic, com ens afecta a nosaltres en el dia a dia, i sobretot el fa ampliant tota la informació que es considera que tenim d'una manera molt parcial, molt limitada aquesta informació. Tots sabem el que és el canvi climàtic, però realment no tenim tots els instruments i tota la informació com per a argumentar i construir aquesta mena per aturar, no?, aquest canvi. És un llibre que sobretot el que proposa és un canvi de model productiu i sobretot un canvi de model social, no? I ho fa des d'una perspectiva molt positiva, molt constructiva. I per això pensem que és un dels assajos més importants i més a assenyalar, i per això volem recomanar-vos. Si encara no és tard, i Andreu Escrivà.